La Junta de Confraries de la Setmana Santa de Bellreguard compta amb una nova revista. El seu nom és Ròssiga i recull una sèrie de material gràfic i informatiu sobre aquesta tradició. És, doncs, una revista completa on es pot conèixer tot allò relacionat amb la Setmana Santa de Bellreguard. Ròssiga és el nom de la nova revista oficial de la Setmana Santa de Bellreguard i que es va presentar ahir al Saló de Plenaris de l'Ajuntament d'aquesta localitat. Precisament aquest llibret ha comptat amb col·laboracions de persones relacionades en el món de la cultura i la festa religiosa. L'especial dels 50 anys de la confraria del Silenci i Pas de la Soledat, en el que està la col·laboració del Germà Major, la del senyor regidor de Cultura, el que va ser rector de Bellreguard, Domingo Sabater, i finalment hi ha una xicoteta història dels 50 anys de la Soledat i un extens material gràfic. I per finalitzar està tota l'activitat programada per a la Setmana Santa de Bellreguard del 2004. A banda de tota la informació sobre la Setmana Santa que es viurà a Bellreguard, també apareixen articles en els quals s'aprofundeix en aquesta tradició religiosa que al mateix temps té un important contingut social. Amb Ròssiga pretenem dotar la Setmana Santa de Bellreguard de la imatge i l'eina que la identifica i reconega arreu d'on aquest col·lectiu participa i porta el nom de Bellreguard, a banda de ser el nostre portaveu per a dir allò que calga en cada moment sense intermediaris per mantenir la nostra tradició. Per això la revista ha rebut el suport del consistori de moltes empreses, així com de l'artista Vicenta Unión, que ha dissenyat la portada. I és que la Setmana Santa de Bellreguard es consolida any rere any com una festa d'un gran atractiu. El que fa és lligar-nos amb un passat que vivia les nostres tradicions religioses i culturals d'una forma determinada i que les persones que actualment vivim en Bellreguard tenim l'obligació moral de respectar, de propiciar la seva conservació i d'impulsar la seva pervivència en el futur. Un futur que moltes germandats miren amb esperança, com la confraria del Silenci i Pas de la Soledat, que enguany compleix el seu mig segle d'existència, un fet que es recull de forma extensa a Ròssiga.